soc la Georgina Rodríguez, de la Casa dels Clàssics. Gràcies per ser tots aquí. La veritat és que ha aixecat molt d'interès la conferència i n'estem molt contents. I gràcies també a la Biblioteca Pública de Tarragona i al Festival Tarraco Viva per haver organitzat juntament amb nosaltres aquest espai. Amb tots tres, tant la Biblioteca com Tarraco Viva com nosaltres, la Casa dels Clàssics, hem trobat la difusió de la literatura i la cultura clàssica aquest punt en comú i avui precisament som aquí per escoltar el Xavier Espluga per parlar-nos d'una obra que és literària però també històrica i que a més és interessantíssima, que són aquests discursos cesarians de Martí Ciceró. Ell ja ens ho explicarà millor, però vaja, Ciceró va pronunciar aquests 3 discursos coneguts com a cesarians en un context històric complicat, previ als idus de març, que com sabeu és la temàtica d'enguany de Tarraco Viva, i en aquests discursos Ciceró fa ús de tota la seva capacitat retòrica per defensar Marc Marcel, Quint Ligari, el rei Diòtar, que són 3 personatges que s'havien significat en contra de Cèsar. I res, sense més preàmbuls, donaré la paraula al Xavier Espluga, és catedràtic de Filologia Llatina, diplomat en Arqueologia Clàssica, professor universitari, però també autor i coautor de diversos llibres sobre història de Roma, literatura llatina, religió romana, i a més tenim la gran sort de comptar amb ell com a traductor a la col·lecció Bernat Metge, de clàssics grecs i llatins. De fet, precisament ha traduït aquests discursos cesarians, així que vaja, se'ls coneix com ningú. Després, si voleu, obrirem un torn de paraules també per si algú té alguna pregunta. I res més. Gràcies, Xavier, per ser aquí avui amb nosaltres. Gràcies de nou a tots els assistents i a la biblioteca i a Tarraco Viva. Sense més, Xavier, tot teu. Doncs moltes gràcies, Georgina. Moltes gràcies. Estic compartint pantalla, suposo que ho podreu anar veient. És una mica l'esquema que vull desenvolupar. En primer lloc, donar les gràcies a Tarraco Viva, a la Casa dels Clàssics, a la Biblioteca Pública per haver-me convidat. És el primer cop que estic a la Tarraco Viva i em fa una particular il·lusió estar aquí aquesta tarda amb tots vosaltres. Quan se'm va proposar parlar dels discursos cesarians que vaig traduir l'any passat per Bernat Metge, vaig intentar lligar-ho amb el tema d'aquesta edició de la Tarraco Viva, que és el magnicidi, l'assassinat de Juli Cèsar. Perquè aquests discursos són de poc temps abans, és a dir, veureu que són 3 discursos de l'any 46 i 45. Per tant, són un document de primera mà sobre quina era l'evolució política del moment, quina era la posició de determinats personatges claus. I és una mica el que intentaré desenvolupar a la sessió d'avui per acabar enllaçant al final de la conferència amb el tema de la Tarraco Viva d'aquest any, que és el magnicidi. En primer lloc, ens situem. Començaré per les coses que, en fi, alguns de vosaltres ja sabeu, però va bé recordar per tothom. On som i quan som? Som a Roma i som al centre del poder, d'acord? Ja veureu que els 3 discursos, n'hi ha un que està pronunciat davant del Senat, que és una de les màximes institucions polítiques de la Roma del moment, una assemblea formada per, bàsicament, exmagistrats. Imagineu-vos, 300 exalcàrrecs. Els 2 discursos són pronunciats en seu judicial, que és una prolongació de la política. D'acord? Per tant, estem al centre del poder. I estem en un moment molt significatiu, és la tardor del 46 per als primers 2 discursos, la tardor del 45 per al tercer discurs. Per tant, són uns anys, en fi, relativament complicats. Què és el que ha passat abans? Faig una mica de recordatori. Doncs Cèsar, naturalment, ha participat, ha provocat, si voleu, la Guerra Civil, des del 1er de gener o dels primers dies de gener del 49, i durant aquests 3 anys ha tingut o ha lluitat en una sèrie de campanyes que ha anat vencent. La campanya italiana, el 49, la famosa campanya d'Hispània, tots recordareu la batalla d'Ilerda, sempre el 49, la batalla de Farsal, el 48, la successiva campanya alexandrina, el 47, les batalles contra els reis del Pont, el mateix 47,
i després l'última campanya, l'africana, del 46. Per tant, ha anat guanyant tota aquesta sèrie de campanyes militars vencedors. I a l'estiu del 46 torna a Roma, vencedor absolut, celebrant els triomfs, després ho explicitaré, amb ganes de tornar a la normalitat. Feia 3 o 4 anys que s'estaven en guerres permanents. Ara, a la tardor del 46, després que hagués derrotat els principals enemics, tornem una mica a la normalitat. És en aquest context. El darrer discurs, que és d'un any successiu, ha passat una cosa relativament estranya al mig, que és l'última campanya militar, la campanya d'Hispània contra els fills de Pompeu el Gran, i Cèsar torna a Roma i tenim un Cèsar una mica diferent respecte al d'un any abans. I recordeu que al cap de 6 mesos seria assassinat. Per tant, aquest és el context on estem. Quins tipus de documents és els que ens trobem al davant? Doncs són 3 discursos pronunciats en seu política o judicial, com us he dit anteriorment. Inicialment van ser publicats de forma independent, cada un d'ells. I fonamentalment el que volen aquests 3 discursos, quan es publiquen, quan l'autor, Ciceró, decideix publicar-los, naturalment estem en un període, en una època preimpremta, i per tant la difusió, entre cometes, la publicació dels discursos es fa via manuscrita, per còpies successives de còpies manuscrites, té una motivació política clara, és a dir, volen explicitar quina és la posició de l'autor davant la nova conjuntura política, dominada per la figura de Cèsar. I per què es coneixen amb aquest nom de cesarians? Perquè la denominació és una mica equívoca. Si un no sapigués gaire cosa, diria que aquests discursos cesarians es diuen cesarians perquè han estat escrits per Cèsar, i en realitat són obra d'aquest gran orador, d'aquest polític, Ciceró, que escriu aquests 3 discursos de manera independent. Però ja a l'antiguitat es va fer una edició que aplegava aquests 3 discursos perquè es veia que era evident que el rerefons de tot aquest discursos era la relació que l'orador tenia amb Cèsar. I, per tant, a partir d'un determinat moment, aquests 3 discursos es van aplegar i van ser coneguts amb el nom de discursos cesarians. Qui és l'autor? L'autor és un polític de primeríssima fila, és Marc Tul·li Ciceró, que va néixer l'any 106. Per tant, quan pronuncia els discursos, té uns 60 anys, no està en les seves millors hores polítiques, ha passat el seu moment d'esplendor, feia temps, com a mínim 20 anys, en els famosos discursos contra Catilina. És un polític que ha quedat progressivament marginat del que serien els nuclis de poder, i és un polític que quan comença la Guerra Civil, el 49, està a Roma, però pràcticament de casualitat, perquè acabava de tornar d'haver exercit el càrrec de governador de Cilícia, a l'Extrem Orient. Per tant, arriba a Roma a començament de la Guerra Civil una mica descol·locat per les últimes maniobres polítiques i una mica fora de joc. El destinatari, Juli Cèsar, no cal presentació, és una mica més jove que Ciceró, va néixer l'any 100 i per tant tenia uns 50 i pico d'anys. Tots dos tenen una relació des de fa molt de temps, Cèsar i Ciceró, perquè es coneixen pràcticament des de l'adolescència i parteixen del que es diu en llatí una amicitia, que no és el mateix que nosaltres entenem per amistat. L'amicitia és una relació, diguéssim, de respecte, de cordialitat, però entre ells hi ha serioses discrepàncies polítiques. Hi han existit sempre discrepàncies polítiques. Estan en 2 grups polítics diferents. Em referiré una mica a aquests grups polítics perquè els aniré citant. I és que la vida política d'època tardorepublicana està dividida en 2 grans faccions o grups polítics. Se m'escaparà dir-los partits. És un anacronisme, però m'ho permetreu. Per tant, tenim 2 grans partits polítics, per entendre'ns, 2 grans grups polítics, 2 grans faccions. Un, el que pertany Juli Cèsar,
són els anomenats populares. I això explica tot. Són partidaris, en fi, de que el poble i les reivindicacions del poble tinguin un paper central a la vida política romana. Entenent el poble, naturalment, com els ciutadans romans de ple dret que poden votar. Front a aquests populares hi ha un partit que anomenem de diverses maneres. L'anomenem el partit o el bàndol senatorial, el bàndol pompeià, perquè Pompeu esdevindrà el principal líder, el bàndol republicà, a mi no m'agrada gaire aquesta denominació perquè tots són republicans. Ells es deien, feien servir un mot llatí o dos mots llatins molt significatius. Un és el d'optimates, és a dir, els millors, que és una traducció directa de l'aristo i grec, els millors, i també es deien els boni, és a dir, els bons. Per tant, ja imagineu-vos quin tipus de gent hi havia en aquesta facció. Aquesta és la facció perdedora. I aquesta és la facció, els optimats, els republicans, els senatorials, els que pertanyen als tres encausats protagonistes d'aquests tres discursos, que són Marc Claudi Marcel, que és el cònsol del 51, per tant, un personatge de primeríssima fila. Quint Ligari, és un polític de segona fila, perquè és el llegat del governador pompeià d'Àfrica. Per tant, tenim en Marc Marcel un polític de primeríssima fila, en Quint Ligari un polític de segona fila, i en el rei de Iòter de Galàcia, que és un antic aliat de Pompeu, un aliat exterior de Roma. Per tant, veieu tres tipologies de personatges diferents. Tots comparteixen dues característiques. Una, que han lluitat en el bàndol perdedor, per tant, en fi, esperen, entre cometes, el càstig de Cèsar, i que tots tres estan lligats a Ciceró d'una manera o altra per relacions d'amistat o de clientela política. D'acord? Quan Ciceró pronuncia aquests discursos, per tant, situem-nos a tardor del 46, feia un cert temps que estava retirat de la vida política. Ell participa a la guerra civil al bàndol de Pompeià, però amb moltes reticències, molt a contracor. Quan es produeix Farsal, decideix tornar a Itàlia i esperar el perdó de Cèsar. Cèsar li concedeix el perdó, després d'un any, recordeu, després d'un any, va haver d'esperar el pobre Ciceró un any el perdó de Cèsar, i un cop perdonat es va decidir retirar de la vida pública dedicat a la filosofia. Per tant, en principi no preveia tornar a la primera línia de l'acció política. En canvi, Cèsar, aquest mateix any, l'any 46, torna triomfalment de la campanya africana, que ha acabat, celebra un triomf quadruple, 4 triomfs. El triomf sobre les Gàlies, que no havia pogut celebrar per l'esclat de la Guerra Civil, el triomf sobre Egipte, el triomf sobre Farnaces del Pont i el triomf sobre Juba de Mauritània. Per tant, contra 4 potències estrangeres. Però, progressivament, i això ja es demostra, en fi, en el transcurs dels temps, l'any següent, quan torna d'Hispània, Cèsar decideix fer una cosa estranyíssima, que és celebrar un triomf d'Hispània sobre, en fi, els mateixos de la Guerra Civil, sobre els mateixos ciutadans romans. És una cosa que mai s'havia vist i que va crear molta suspicàcia, molt d'estupor. No va ser rebut amb bones ganes. I hi ha, en aquests temps, 6 mesos abans que finalment el mateixin, 2 preocupacions. Una és l'accentuació de les tendències autocràtiques de Cèsar, per una banda, i de l'altra una por creixent a que fos víctima d'un atemptat. Per tant, aquesta és la situació. Tornarem una mica al problema de l'atemptat, que al final va causar la conjura del març del 44, una conjura plenament exitosa. Després, si puc al final, m'hi referiré. El primer discurs és a favor d'en Marcel. Ja us he dit que és un personatge de primeríssima fila, d'una família importantíssima.
i perquè si no us quedés clar com funciona la vida política romana del moment i la importància de les famílies, a la pantalla us he posat la successió de cònsols dels immediatament anteriors a l'esclat de la Guerra Civil. Recordeu que el consolat es votava, s'escollia. Doncs bé, durant 3 anys seguits van ser cònsols 3 membres d'una mateixa família, els Claudi Marcels. Marc Claudi Marcel, el nostre cònsol, el 51, el seu cosí germà, Claudi Marcel Menor, l'any 50, i un altre germà seu, Gai Claudi Marcel Major, cònsol del 49. Per tant, ja veieu que es tracta d'una família de primeríssima fila i una família capaç de controlar, això és la cosa important, les votacions i les eleccions dels principals càrrecs polítics. Què és el que havia passat? Aquest senyor, Marc Claudi Marcel, lluita amb el bàndol pompeià, però després de Farsal decideix retirar-se. I, per tant, no participa a la campanya africana. Llavors, quan Cèsar torna d'aquesta campanya africana, comença a perdonar tots els pompeians que havien abandonat les armes abans de la campanya africana. I assumeix el compromís públic, això és important, de revisar el cas de Marcel. Cèsar tenia una enemistat personal perquè considerava que Marcel l'havia perjudicat molt durant l'any del seu consolat, l'any 51. Doncs accedeix Cèsar a revisar el cas de Marcel si el Senat li ho demana. I, naturalment, a partir d'aquest compromís, de l'assumpció d'aquest compromís, els actors polítics del moment comencen a moure's. I, per exemple, hi ha 2 personatges actius en el perdó de Marc Claudi Marcel, que són el cosí, Claudi Marcel Menor, que era nebot polític de Cèsar, perquè aquest Claudi Marcel estava casat amb una neboda de Cèsar, una Octàvia. Per entendre'ns, aquest Gai Claudi Marcel és el cunyat del futur August, d'acord? I l'altre personatge que intervé en el rerefons és Luci Calpurni Pisó, que és el sogre de Cèsar, el pare de la Calpúrnia, que a les idus de març aconsella al seu marit de no anar a la reunió del Senat. I tots 2 semblen convèncer Ciceró perquè assisteixi en aquesta reunió del Senat, on es preveu que Marcel serà perdonat i que intervingui amb un discurs. Per tant, veieu que hi ha un rerefons al darrere de preparació del perdó de Marcel. I com es desenvolupa la sessió? Doncs Calpurni degué presentar la moció del perdó, degué demanar públicament a Cèsar que es perdonés a Marcel. El cosí es va llançar als peus de Cèsar implorant el perdó, escena molt cinematogràfica, i llavors Cèsar el que va fer és aplicar la normalitat. Quan hi havia un acord del Senat, quan es proposava un acord, s'havia de demanar l'opinió dels senadors per ordre d'antiguitat en l'exercici del càrrec. Per tant, com que Ciceró havia estat cònsol l'any 63, va ser un dels primers a parlar i, naturalment, el que va fer en aquest discurs és donar les gràcies a Cèsar perquè el perdó ja es veia com una cosa pràcticament aconseguida. Què és el que fa Ciceró? Doncs en aquest petit discurs i breu discurs on ja estava tot decidit. La idea que vull transmetre és que Ciceró intervé com una mena de patum a la que conviden per donar una mica de solemnitat a aquest acte i sobretot perquè d'alguna manera es recuperi el paper central del Senat en la direcció de la vida pública. Per això conviden a Ciceró, per això se li fa anar a aquesta reunió del Senat, tot i que ell havia decidit abandonar la vida pública. I ell accedeix perquè considera que la normalitat ha tornat. Després dels anys de la Guerra Civil, torna una mica la normalitat política. Torna, o el Senat, millor dit, torna a tenir un paper central en la direcció de la vida pública. I en el discurs el que fa és, un breu repàs de la trajectòria conciliadora de Marc Marcel, una anàlisi del que havia fet durant la Guerra Civil, que no es va mostrar com una persona
exacerbada, radical en contra de Cèsar, sinó que va buscar en tot moment, com Ciceró. Marc Marcel és una mica l'alter ego de Ciceró. Va buscar una solució pacífica, una solució de conciliació, i després, naturalment, hi ha l'apel·lació a la clemència de Cèsar. La clemència és la virtut pròpia del governant únic que l'exerceix a favor dels seus súbdits. I, naturalment, Ciceró aprofita per fer unes notes de política del moment, defensant el nou paper de Cèsar en el redrç polític del moment. Cal tornar a la normalitat política, i aquesta normalitat implica dues coses. Una, que el Senat torni a assumir el seu paper protagonista, i la segona és que Cèsar tingui un paper decisiu en la nova normalitat política. Per tant, d'alguna manera, aquest discurs transmet un clima de tranquil·litat o d'entusiasme o d'optimisme, aquesta és la paraula exacta, d'optimisme per tornar una mica a la normalitat del que havia estat la situació o la política romana abans de l'esclat de la Guerra Civil. Naturalment, Ciceró, o diguéssim, l'evolució dels temps mostrarien que no era la via per la qual seguiria la política romana al moment. El segon discurs, el famós en favor de Ligari, aquí estem en una altra fase, en una altra esfera, perquè no tenim un polític de primera fila, sinó tenim un oficial de segona, al rang del governador pompeià d'Àfrica. En el discurs es barregen dues coses diferents, perquè a més de que aquest Ligari lluita en el bàndol equivocat, lluita en el bàndol pompeià, lluita en el bàndol senatorià, qui l'acusa, l'acusador, no és algú del bàndol cesarià, com ens podríem pensar, sinó algú del mateix bàndol senatorial que es va considerar ofès o injuriat per l'actuació d'aquest personatge. Per tant, fixeu-vos que la situació judicial és una mica confusa, perquè tant l'acusador com l'acusat pertanyen al partit, al grup dels perduts, dels que han perdut. En aquest sentit, quina és la vinculació de Ciceró? Per què Ciceró accedeix? Doncs probablement per raons de descendència familiar. L'acusador és familiar seu, coses estranyes, és el fill d'una cosina segona. Però, en canvi, l'acusat, aquest Ligari, forma part d'aquesta aristocràcia itàlica, no romana, no urbana, sinó d'aquesta aristocràcia com Ciceró mateix, que és d'una localitat del Laci, que està cridada a exercir també un paper protagonista de la política romana al moment. I per quins arguments dona davant de Cèsar perquè Cèsar perdoni aquest Ligari? Doncs que, naturalment, Ligari el que ha fet és complir el deure que tenia, obeir al seu superior, per tant, és aplicar el principi de l'obediència deguda. Ligari no ha fet res més que seguir les ordres del governador d'Àfrica. I, novament, hi ha l'apel·lació a la clemència de Cèsar. Veieu que és un leitmotiv que està present als tres discursos. La clemència de Cèsar, aquesta virtut que ens acosta, diu Ciceró, ens acosta, o acosta a qui l'exerceix, a la divinitat, que és també una mica clement. I, naturalment, demana el perdó com una mena de pacificació de les elits d'Itàlia amb les quals cal comptar per l'administració de la política romana al moment. Sembla que Ciceró se'n va sortir, sembla que aquest Ligari va poder tornar a Itàlia, va ser perdonat, però fixeu-vos com són les coses, tant ell com el seu germà, que apareix citat també en el discurs, van participar en la conjura que va portar a l'assassinat de Cèsar l'any 44. Per tant, en fi, se'l va perdonar, però aquest Ligari devia tenir les idees i l'obediència republicana molt clara. El tercer discurs ja estem pocs mesos abans, mig any abans de l'assassinat de Cèsar, i revela un canvi, fins i tot si Ciceró ho vol amagar, un canvi de l'opinió pública romana del moment envers Cèsar. Què tenim aquí? Tenim un procés una mica estrany, perquè no sabem fins i tot si és un procés judicial o si més aviat és una mena
en fi, rendició de comptes privada, en què hi ha dos protagonistes, dos familiars, no? Deiòter, que és un rei dels Gàlates, de Galàcia, una regió a l'interior d'Àsia Menor, que va ser designat rei pel Senat per la seva fidelitat a Roma. Per tant, és un personatge que ha estat fidel a Roma des de la seva infantesa. És un personatge que ha lluitat al costat de tots els grans generals romans que Roma ha enviat a Orient. Des de Sula, Lucul, Morena, Pompeu, tots. I que en el moment de la Guerra Civil, com tota la bona part dels sobirans orientals, va prendre el partit de Pompeu. L'acusador, en aquest cas, és un membre de la seva família, és un net, és un tal Càstor, que naturalment vol aprofitar l'avinentesa. Càstor està a Roma, maquina entre els cercles cesarians per, en fi, anar acusant el seu avi, Deiòter, i esperant que en fi, el seu avi fos expulsat o fos rellevat de la seva situació. En aquest cas se l'acusa, fixeu-vos bé, i aquí estem en aquella cosa que us deia jo de la seguretat personal de Cèsar, d'haver intentat assassinar Cèsar. Quan Cèsar visita el territori del regne de Deiòter l'any 47. Hi ha un primer intent de, o almenys això és el que diu el net, el mateix net de l'acusat, amb la complicitat del metge personal del rei, que testifica en contra del rei. Naturalment, aquí Ciceró, l'única cosa que pot fer és negar l'acusació, adduir a la falta de proves, adduir a la falta de motivació i apel·lar, naturalment, un cop més, a la benevolència de Cèsar, a la fidelitat que ha demostrat Deiòter al llarg de tots aquests anys, que ha sigut sempre fidel a Roma. El discurs, i això volia acabar perquè hi ha uns textos al final que intentaré llegir, revela aquest clima d'autoritarisme creixent a Roma. I fa el següent. El Deiòter ha enviat uns ambaixadors a Roma, davant Cèsar, per reclamar diverses coses, i aquests ambaixadors fan un informe sobre la situació política del moment. Aquest informe és interceptat per l'acusador, per Càstor, que el fa llegir públicament. I, naturalment, nosaltres no tenim el discurs de Càstor, però sí que tenim, i això és el que llegirem, les rèpliques de Ciceró. I en aquest informe dels ambaixadors, els ambaixadors evidenciaven que entre l'opinió pública romana del moment hi havia motius de crítica envers Juli Cèsar. Penseu que estem 6 mesos abans de la conjura. Llegiré una mica el text, he seleccionat algunes coses, a veure si aconsegueixo. Diu Ciceró en aquest discurs, diu, amb quanta perspicàcia han estat seleccionades les proves inculpatòries. Fa referència a aquest informe dels ambaixadors que Càstor hauria interceptat i que hauria estat llegit durant la fase d'acusació. Nosaltres només tenim el discurs de la defensa, el discurs de Ciceró. I diu Blasami, l'ambaixador reial, diu Càstor, fent servir per a criticar-te el nom d'aquest home excel·lent que tu no desconeixes, solia informar al seu rei, a Deiòter, així declara, que tu, Cèsar, eres objecte d'animadversió, que se't considerava un tirà, que l'haver fet posar la teva estàtua entre les dels reis havia ofès enormement l'opinió pública, que no se't solia rebre amb aplaudiments. Per tant, els 4 motius de crítica: l'animadversió popular, que es considerava que Cèsar era un tirà, una acusació repetida al llarg de tots aquests mesos que portaran a la conjura, que havia fet posar la seva estàtua, això és un fet reial, entre les estàtues dels reis de Roma, i clar, naturalment, la motivació política d'aquest acte era clara, i que en una ocasió, quan va entrar al teatre, no se'l va rebre amb aplaudiments. Per tant, són proves, això és l'informe dels ambaixadors, com si fos una mena de CIA enviada a Roma, que informa Deiòter de quin era
la situació política a la Roma del moment. I, naturalment, intenta Ciceró donar explicacions. Ciceró no és un tirà, perdó, si Cèsar no és un tirà, sinó un governant clement, i diu això, diu, ets l'única persona, ara dirigint-se a Cèsar, la victòria del qual no ha comportat la mort de ningú que no hagués pres les armes. Això és veritat. La majoria de morts són morts caiguts en el camp de batalla. Nosaltres, uns ciutadans lliures, que vam néixer quan el poble romà gaudia del major grau de llibertat, hem pogut veure que no eres pas un tirà, sinó que has estat el més clement en el moment de la victòria. I continua defensant de les acusacions que han fet l'informe dels ambaixadors i que han estat utilitzades per Càstor. I diu, ara de l'estàtua, qui és que se'n queixa? I per què ho fa particularment només d'una de sola, quan se'n poden veure tantes d'altres? Però us sembla, diria, que caldria mirar malament les estàtues d'una persona, no pas els teus monuments triomfals. Ara, que si el que provoca hostilitat és el seu emplaçament, això naturalment es coneix en llatí, és una figura retòrica, excusatio non petita, accusatio manifesta. Això era el que provocava hostilitat, que aquesta estàtua estigués precisament entre les estàtues dels reis de Roma. Doncs per a una estàtua no hi ha cap més il·lustre que la tribuna dels oradors. I sobre l'última de les acusacions, la que feia referència a que Cèsar no era rebut amb aplaudiments. Diu, sobre la manca d'aplaudiments, en canvi, què puc respondre? Que mai no els has volgut. Que més d'una ocasió han estat inclosos entre les mateixes mostres d'admiració d'una gentada emmudida, que potser s'han deixat de banda per un sol motiu, perquè res de vulgar no pot semblar digne de la teva persona. Aquí Ciceró, permeteu-me, està forçant una mica les explicacions. L'informe dels ambaixadors és un informe que s'acosta prou bé a la realitat del moment. Aquest creixent clima d'autoritarisme cesarià ha portat a una creixent inadversió de Cèsar entre l'opinió pública romana del moment. Això explica o ajuda a extendre una mica millor el per què triomfa la conjura que portarà al març del 45 a l'assassinat del dictador. Penseu, abans he dit que és una conjura organitzada amb molt d'èxit. S'organitza en menys d'un mes, després de les Lupercals de mitjans de febrer i, naturalment, es porta en pràctica el 15 de març. És una conjura que veu implicats entre 60 i 90 senadors, és a dir, un quart del Senat, que mantenen el secret durant un mes. Per tant, fixeu-vos, en fi, la forta motivació que hi havia al darrere i la determinació que hi havia al darrere d'aquesta gent. A mi, personalment, em costaria molt mantenir un secret d'aquestes dimensions durant un mes. No dir-ho, naturalment, a ningú de la família. Penseu que les cases romanes no eren les nostres unitats familiars on hi havia només la família, sinó que hi havia els esclaus, els clients, en fi, tot un pol·lular de gent que feia difícil mantenir determinats tipus de secrets. I, per tant, durant un mes, els capitostos d'aquesta conjuració, en especial Cassi, van mantenir l'acord i van mantenir la determinació. Per tant, des del punt de vista de la planificació i de l'execució, cal dir que va ser una conjura exemplar. Una altra cosa és els resultats o la gestió dels resultats, la gestió del després, que és un altre tema. D'aquesta conjura, quan es prepararen, se n'exclouen dues persones. Un és Antoni, i un és Antoni perquè un dels conjurats, que es diu Treboni, l'exclou explícitament dient que l'any 47 ja s'havia aproximat Antoni, aleshores en amistat amb Cèsar, i li havia parlat
en fi, en termes d'una possible adhesió a una conjura. Per tant, veieu que ja portem uns quants anys, en fi, conjures sobre Cèsar, i Antoni en aquell moment va refusar taxativament. Per tant, en el moment ara que es planeja aquesta nova conjura, exclouen automàticament Antoni. I l'altre que exclouen, volgudament, és Ciceró. En aquest cas, perquè no estan segurs de que una persona com Ciceró, que és un polític i que avorreix la violència física i avorreix la violència com a solució dels problemes polítics, doni el seu consentiment a participar en un acte d'aquestes característiques. I la segona raó que donen és perquè no s'acaben de fiar de que una persona com ell pugui mantenir el secret. Per tant, dos exclosos de la conjura, el nostre Ciceró i Antoni. En última instància, i amb això acabo, aquests discursos revelen una mica, i això és el que volia incidir a la sessió d'avui, cap a on va la vida política, la trajectòria del darrer Cèsar dels darrers 2 anys. A un creixent autoritarisme que porta inevitablement a l'alienació de les voluntats tant dels que havia perdonat, els ligaris perdonats no dubten a participar en la conjura, com també en molta gent del propi partit popular, que no acaben de veure les raons d'aquesta involució cap a un autoritarisme creixent per part de Cèsar. Jo ho deixaria aquí, però en tot cas, com que ens queden uns 5-10 minutets, si hi ha alguna qüestió que valgui la pena abordar amb una mica més de profunditat, he intentat fer un repàs bastant, en fi, superficial del context d'aquests discursos, dels personatges d'aquests discursos i sobretot dels problemes polítics de fons que transmeten aquests discursos, inserint-lo, en la mesura del possible, en l'evolució d'aquests anys finals del, anava a dir regnat de Juli Cèsar, sempre tenim problemes per definir aquests, en fi, els emperadors, no? Els anys finals del govern de Juli Cèsar, mesos abans de que es produís el fatal desenllaç. Per tant, jo quedo a la vostra disposició, a la de Georgina, si voleu, i em feu arribar les qüestions que considereu oportunes. Moltes gràcies, Xavier. Si algú vol fer alguna pregunta, teniu tant al xat com si preferim viva veu. Ok. Sí, si ningú en té, jo en tinc una. Sí? Així que m'hi llenço. No és tant del context històric, que vaja, crec que ha quedat molt clar, molt interessant, Xavier, sinó més sobre la traducció, no? Sí. Com és traduir Ciceró o com has viscut traduir Ciceró en l'època en la que estem, que també és una època on la política i la retòrica estan a l'ordre del dia. Aquí ja haig de fer una petita introducció i és que, com sabeu, el primer volum de Ciceró de la Bernat Metge és de l'any 23, d'acord? I és un volum que té uns noms molt il·lustres com a traductors. En fi, des de mossèn Ribé fins al director de la Bernat Metge. I al llarg de tots aquests anys de la Bernat Metge s'han traduït moltes coses, han passat molts noms molt il·lustres. Però quan vam assumir fa uns anys la traducció, la Noemí Moncunill i jo, vam assumir que calia, anava a dir, actualitzar el llenguatge ciceronià i sobretot tenir clar que són discursos pronunciats. Llavors, quan traduïm teatre no tenim problemes a posar acotacions per veure quin és el desenvolupament de l'acció. Amb els discursos ens atrevim poc perquè és una intervenció molt directa, però sí que cal recuperar una mica l'oralitat d'aquests discursos. Són textos pensats per ser pronunciats en públic. I aquesta és una mica la idea que ens ha guiat en la traducció
dels discursos cesarians, de fer veure que hi ha una oralitat o una performance, si voleu, els anglesos diuen la delivery, que aquests discursos es diuen en públic i estan pensats per tenir un cert impacte davant d'un públic. En aquest cas, per molt reduït que fos, en el cas dels dos discursos últims, fonamentalment la persona a la qual anaven dirigit és Cèsar, única i exclusivament Cèsar. Per tant, aquesta és la idea que nosaltres tenim de fons. I l'altra cosa, en la mesura del possible, això és una mica més difícil perquè cal un equilibri molt precari, actualitzar determinats continguts. Per exemple, hi ha vegades en què és molt difícil, o la mateixa fraseologia romana diu coses que naturalment ara no es diuen. Per exemple, Ciceró insisteix molt que un dels lemes polítics importants és de república constituenda, és a dir, constituir la república. Clar, això per nosaltres no vol dir res. En el fons el que vol dir és una idea semblant al redreçament de la situació política, a dotar d'estabilitat la situació política. I per tant, quan hem pogut, i això ja us dic que és un equilibri precari, hem intentat també ajornar, posar al dia, ajornar en el sentit italià, aquesta fraseologia política que és molt comuna en Ciceró i en tots aquests discursos d'època tardorepublicana. No deixa de ser curiós que aquí també hi ha una lluita política i que aquesta lluita política es tradueix també en els lemes i en la fraseologia política que fan servir. I això és una cosa, és un factor que hem tingut en compte. Moltes gràcies. En Marcel demana la paraula. Sí, endavant. Hola, bona tarda, bon vespre. Fantàstic el que ens has explicat. Jo no en tenia ni idea. Estic llicenciat en Filologia Catalana, és a dir, un llatí molt modern, i per tant aquest llatí de què em parles tu me queda molt lluny, i més els fets històrics. Per tant, desconec completament el que hi ha abans dels discursos i el que ve després, que deu ser molt interessant també. Per tant, quedo molt descol·locat. És com una pel·lícula en què he començat a veure la pel·lícula, a mitja pel·lícula, o gairebé que ja s'acabava, i, en fi, coneixes alguna font que sigui fàcil d'accedir-hi per conèixer l'abans i el després, encara que sigui de manera resumida? Aquesta és una pregunta, i la segona ja està. Juli Cèsar participava personalment en totes les campanyes militars o no? I, per tant, si és que sí, que veig que dius que sí, per tant, entenc que sí, si a Lleida ell hi eren físicament quan es produeix la batalla, i per tant hem de pensar que en un moment donat o altre és a Tarragona també Juli Cèsar. Bé, aquesta és la meva pregunta. Gràcies. A veure, primera, hi ha moltes obres. L'abans és la guerra civil que més o menys he dit, i la trajectòria de Ciceró. El final és fàcil, Cèsar mor l'any 44, i Ciceró li acabaran tallant la llengua, el cap i les mans als successors de Cèsar l'hivern del 43. Per tant, en pocs anys el pobre home acaba malament. Si jo hagués de recomanar un llibre, hi ha un llibre italià que ha estat traduït que es diu El dictador democràtic, El dictador democrático, de Càmfora. Jo li tinc una especial predilecció. Per exemple, Càmfora insisteix molt en aquesta idea que he transmès abans, que els últims mesos hi ha una involució de Cèsar en un sentit més crític, més autocràtic. És una idea que ve de les fonts. Per tant, jo recomanaria aquest llibre de Càmfora, Luciano Càmfora, El dictador democrático. És un llibre que analitza tota la trajectòria de Cèsar, des dels inicis fins a l'assassinat. I després, respecte al paper de Cèsar com a militar, dues consideracions. Una és que abans d'exercir el govern de les Gàl·lies, ell era un polític sense cap mena d'experiència militar. D'acord? I que tothom veia amb molta reticència aquest nomenament, perquè deien, enviem a una província conflictiva un polític que no té cap mena d'experiència militar.
això ho dic a propòsit de que, en fi, els últims dies també la gent analitzava els currículums dels consellers. Doncs aquí teníem a Cèsar que l'envien a les Gàlies sense cap mena d'experiència militar. I es forma, en fi, com un gran estadística, com un gran general, com un estratega de primer ordre. I ell participa en molts casos a primera línia, amb molta sort. De vegades a les fonts se li critiquen que feia accions una mica excessivament atrevides, però va tenir sort. Tenen allò que els àrabs diuen la baraka, la fortuna del líder. I tot li va sortir des del punt de vista militar. Tot i que en alguns casos, en fi, va estar a punt de... En més d'un cas, va estar a punt de sortir-se'n molt malament. La mateixa, tots recordareu, l'escena d'Alexandria amb Cleopatra. Arriba a Alexandria amb 3.000 homes enmig d'una guerra civil. És una acció que, en fi, els crítics no acaben d'entendre mai per què va decidir aquest tipus de coses, però sí que participa activament a primera línia i fins i tot impulsant els soldats. En fi, quan comença la guerra civil, que han de travessar el Rubicó i és un acte, en fi, clar, tu estàs obligant a uns soldats a cometre una il·legalitat, entre cometes, ell doncs, actua i parla i fa un discurs i els fa avançar. Per tant, des d'aquest punt de vista sí que intervé pràcticament i, per tant, és segur que va estar a Tarragona perquè, a més, en el discurs de Iòter diu que un dels ambaixadors, o va rebre un dels ambaixadors, aquest Blasami, a Tarragona. Per tant, estigues segur que va estar a Tarragona, almenys després de la campanya, segurament abans i després de l'última campanya hispaniense, que és del 45. Per tant, quan va començar, que devia ser la primavera, i quan va acabar, acaba l'abril, amb la batalla de Munda, poc després devia tornar cap a Roma, via Tarragona i embarcar des d'aquí. Aquestes coses. Però tenia... i aprofito per dir-vos una cosa. Aquest any es compleix també el bicentenari de la mort de Napoleó, que ha passat bastant desapercebut. Napoleó, quan està a Santa Helena, exiliat, mata el temps escrivint un llibre preciós que es diu El Précis de guerre de Jules César, una mena de resum de les guerres de Juli Cèsar, on Napoleó, amb tota l'experiència que porta acumulada, intenta analitzar el comportament de Cèsar en tots aquests actes que fa, i si és encertat o no encertat, si l'estratègia és l'adequada i si no és l'adequada. És una llàstima que tant el bicentenari de Napoleó hagi passat com desapercebut, com que no tinguem aquest Précis traduït, però és un llibre deliciós on hi ha tota la saviesa del Napoleó retirat, intentant analitzar la conducta d'un dels seus herois, en aquest cas que era Juli Cèsar. Molt interessant. Gràcies, Xavier. El Carles també tenia una pregunteta. Sí, molt breu. Primer, gràcies, perquè m'ha interessat moltíssim, molt interessant i molt bonic i molt amè. I després m'interessaria molt, i no puc amagar l'interès, en això que has dit tu de les acotacions ciceronianes. És a dir, quin és l'estil en català planer que feia servir Ciceró per parlar? Perquè, clar, ja has dit el decòrum, no sé què, està molt bé, i a la part teòrica ja la sé, però algú que hagi tocat el text com tu i em digui, mira, escolta, l'estil és així. Clar, a veure, el que tenim, has de pensar que no és el discurs pronunciat, sinó el discurs reavaluat a posteriori, diguéssim, donant-li un vestimenta literari. D'acord? I, per tant, el que tenim és que totes les marques d'oralitat han desaparegut camuflades en el text. Però tenim, en llatí té moltes locucions, sobretot en posició inicial, que són emfàtiques. Són nam, enim, que clar, si les tradueixes literalment, farceix el text de en efecte, així doncs. Clar, això hi ha dues posicions. Una és no traduir aquestes partícules perquè són marques d'oralitat, o el que es feia tradicionalment és, en efecte, així doncs, però clar, amb aquesta segona opció, el text resulta molt carregat.
Quan agafes el text llatí són períodes molt llargs, d'acord? Amb moltes subordinades, molts paral·lelismes i trets específics de la prosa ciceroniana que són una preferència, per exemple, pel que anomenem els trícola ascendents. És a dir, són grups de 3 coses que cada un és més llarg. Per tant, el primer és més curt, el segon comença una mica més llarg i el tercer acaba sent una frase doncs, pràcticament sense fi. És una mica el que he intentat fer en primer, segon i tercer. Aquest és una mica l'estil propi de Ciceró. Quan nosaltres traduïm, no podem mantenir això, perquè no passaries del primer paràgraf. I llavors nosaltres ja vam decidir, seguint també la tradició, és tallar aquests períodes. Perquè si no, el lector actual resulta molt difícil aquestes enumeracions tan llargues o aquests períodes de subordinació que s'obren i que no s'acaben fins al final. Llavors, clar, aquí sí que has d'intervenir com a editor per facilitar una mica la comprensió del període, sobretot aquests períodes tan llargs. Ciceró, a més, li agrada molt balancejar el text, és a dir, introduir elements del tipus no només una cosa, sinó a més això i després també allò altre. Clar, això en un període curt es pot arribar a entendre, però si fem un període molt llarg, doncs resulta difícil pel lector actual i pel tipus de lectura que tenim acabar-ho de lligar. I això vam decidir després de molts dubtes, perquè, clar, nosaltres com a traductors, els de clàssiques, acostumem a tenir un sentit de reverència i de fidelitat envers el text. No ens agrada tocar gaire l'estructura sintàctica de l'original. Si fem alguna llicència ens sentim malament en nosaltres mateixos. Clar, vam haver de rumiar-ho i vam haver d'articular mecanismes pels quals, facilitant la comprensió, respectessin també una mica la jerarquia sintàctica del text llatí, el que el text llatí volia dir i com Ciceró posa els seus pesos. Però partint de la base que ja ens agradaria traduir literalment, o com a mínim les mateixes estructures, però no és possible. I després l'altra cosa, per exemple, en el cas del primer discurs, clar, el passat del primer discurs s'obre molt simptomàticament amb la paraula silenci, perquè, clar, Ciceró porta 3 anys sense dir res. I, clar, has de trobar la manera per la qual aquesta paraula que en Ciceró ha volgut que tingui una posició de relleu per marcar que està trencant el silenci amb aquesta acció, amb aquest discurs, tingui el corresponent pes a la traducció catalana. Però és un text, el text llatí, molt elaborat i molt ponderat en la construcció dels elements, amb una abundància de subordinades, perquè això és l'estil que defensava el mateix Ciceró. Moltes gràcies, Xavier. No sé si algú més vol fer una pregunta. Sí. Jordi. Sí, és que ha anat molt bé perquè veig que ha intervingut el Carles Alcoi i jo volia fer una acotació abans que parlés, però ha parlat ell abans. 3 coses molt ràpides. La primera, agraint al Xavier la magnífica exposició que ha fet. Com a Tàrraco Vivo, el festival està molt content de la teva participació. I en segon lloc, en referència a Ciceró, una de les qüestions que has comentat, i ara ho lligo amb el Carles, però has comentat que els conjurats van excloure 2 personatges, un Antoni i l'altre precisament Ciceró, no? Que avorria la violència i que no es fiaven que pogués mantenir el secret. I això ho lligo, en tot cas, amb una de les coses que a vegades comenta el Magí Saritjol, el director del festival, em sembla que ho va dir el dia de la inauguració, de dir Ciceró va ser el primer tuitaire de la història, en el sentit que es passava tot el dia enviant cartes amunt i avall, i d'alguna manera d'això. I que poguessis fer una mica de referència. I la tercera cosa era que el Carles Alcoi ha parlat abans i potser gent que està a la sala no ho sap, però en tot cas és bo que ho sàpiguen, que el Carles és un gran col·laborador del Festival Tàrraco Vivo des de fa molts anys, és un narrador excepcional i per tant no m'estranya que hagi fet la pregunta
que hagi fet la pregunta. I no tan sols volia dir això del Carles, sinó que precisament el Carles enguany fa un monòleg històric que és Marc Tul·li a casa del Ciceró. I, per tant, que no sé si... que estaria bé el Carles que expliqués una miqueta aquest monòleg que fa i aquest personatge que fa, si vol aportar alguna cosa. Per tant, les dues preguntes que et volia fer, la del Ciceró com una mica que no guardava els secrets i el Carles s'hi volia explicar. Gràcies, Xavier. Jo et responc la primera després que parli el Carles, que també m'interessa, perquè, clar, hi ha una part aquesta que nosaltres... És a dir, jo forneixo el text, però després cada lector fa el que vol, no? Respecte al que deies, sí que és veritat que coneixem, i jo sempre ho dic, que coneixem molt bé Ciceró, com cap altre autor de l'antiguitat clàssica, pel volum de l'obra i sobretot per la correspondència, perquè en alguns casos tenim, i durant mesos, les cartes que escrivia dia a dia. I, per tant, això no ho tenim de cap altre autor. I, per tant, arribem a un coneixement, en fi, en alguns casos, obsessiu de la persona. Clar, què era el Ciceró? Ciceró era una persona que volia estar una mica bé amb tothom perquè entenia que el diàleg, que la paraula, que la política eren factors inherents a la vida humana i a la vida en societat. I, per tant, li va costar molt dir que no a Cèsar, malgrat les pressions de Cèsar. I escrivia, i malgrat la guerra estava en contacte amb Cèsar. Per tant, jo, clar, quan els conjurats decideixen excloure, ja veig les raons que ells tenien. Perquè no sé si hagués estat capaç de mantenir el secret durant un mes. Això, clar, és que... I sobretot d'una acció tan important durant un mes. Jo crec que no hagués pogut fer-ho. Tinc la sensació que no hagués pogut fer-ho perquè en algun moment, clar, ell tenia un amic conegut, que és Àtic, amb el qual tenim volum de cartes, jo crec que en algun moment li hagués comentat, encara que hagués estat en clau, de dir, què et sembla aquesta acció? I, per tant, jo crec que les raons dels conjurats per excloure'l estaven justificades, en aquest sentit. I després que el Carles digui això, com ell aborda la recitació del text, perquè quan nosaltres traduïem ens fèiem llegir el text en veu alta per veure si en català la cadència del discurs quedava prou bé. Per tant, ens hagués donat bé les proves del Carles per veure si la traducció funcionava o no funcionava. Cert, abans que intervingui el Carles, em sembla que la Noemí Monconill també està a la sala, em sembla, no? Sí, deu estar per aquí, no la veig, perquè hi ha molts noms, però suposo que... Molt bé. Sí que hi és, sí que hi és. Molt bé. Bé, gràcies, Jordi. No sé, em fa una mica de por perquè aquí tots són de clàssiques i jo soc d'hispàniques, com deia el company, el Manel, nosaltres tenim nosaltres tenim un nivell que és el que és. Tot i que m'agradava molt el llatí, vaig fer molt el llatí vulgar i m'agrada molt la llengua i les romàniques. Però... A veure, el plantejament del discurs... Jo aquest any m'han dit que fes Ciceró i a mi em feia molta por fer Ciceró. Fer Ciceró com a personatge és molt complex. O sigui, jo, quan em diuen, no, és que era un tuitaire, jo entenc el tema del Magí, que ha de fer difusió i ha de fer paral·lelismes senzills, i ha de simplificar i ha d'aconseguir, entre cometes, i no tot l'efecte per en Magí, el respecte, que el tinc moltíssim, titulars, per dir d'alguna manera, d'aconseguir arribar a un públic molt ampli. Aleshores, jo vaig mirar-m'ho i em va fer molta por i vaig pensar, com tenia dues situacions diferenciades, una la inauguració de la cloenda i una altra els monòlegs pròpiament, vaig pensar, a veure, vaig trobar el personatge de Tiró. I vaig pensar, nosaltres el Ciceró que coneixem, com el coneixem? Per què el coneixem? El coneixem perquè Tiró es va tirar 40 anys editant, revisant i publicant a partir de 15 anys després de la mort de Ciceró, per ordre d'August, els materials i els textos i els escrits del mateix Ciceró. És a dir, és molt fàcil pensar que una persona que és amiga, alliberada, companya i pràcticament germà, perquè és la persona que sembla que Ciceró s'estima més a la seva vida, és molt fàcil pensar que si li toca fer una recuperació, una reedició al príncep de tots els textos, la farà a favor de l'amic. Això és evident. Aleshores, el Ciceró que nosaltres coneixem és el Ciceró que Tiró va voler que coneguéssim. Que coneguéssim, no? El Ciceró que ens ha apropat Tiró.
Aleshores, vaig trobar que hi ha un discurs que surt a Diocasi a Plutarc, que és el discurs de l'amnistia, que no està dintre dels discursos que recull Tiró, és a dir, els discursos tradicionals. I vaig pensar que, més en la situació que estàvem, estava molt bé aquest discurs que més parla de la necessitat de l'amnistia i de la llunyania del perdó del tirà i de la necessitat de la llei i de la concòrdia, per tal que Tiró expliqués als seus amics, els seus companys filòlegs, nois, ja tenim tota l'edició príncep de tot, però tenim un problema amb aquest text perquè clarament amb aquest text Ciceró, que sempre ha estat entre dues aigües, que ha sigut tan complex que no sabia si era Pompeià o Cesarià, el que deies tu, Xavier, escrivia cartes de recomanació per amics de Cèsar mentre estava en Pompeu, que era dir, una cosa molt tripijoc, com ho feia. Aleshores vaig decidir presentar dos Cicerons, d'alguna manera. Una, el Marc Tul·li Tiró, parlant del seu amic, i parlant, resumint una mica, 20 minuts, mitja hora, tampoc hi ha per gaire, les seves principals, les idees de com volem que el nostre amic passi a la posteritat, entre moltes cometes, i dintre d'això fer un fragment del text, que jo l'he trobat en francès, per cert, no l'he trobat en català ni en castellà. Diocasi no està traduït encara. I és una llàstima, perquè el text, el discurs és molt bonic, és realment preciós, i parlat ara mateix amb el tema polític nostre, és realment, penses, sembla que l'hagi escrit des de la presó de qualsevol d'aquest país, no? I d'altra banda, aquest fragment li vaig deixar per l'entrada i la sortida, és a dir, per la inauguració i la cloenda, fer un fragment, un tros, adaptat, ja t'ho dic ara, d'aquest discurs. I quan a ritme intento fer això que deies, mantenir les subordinades perquè s'entenguin, fer períodes llargs però procurar els paral·lelismes mantenir-los de manera molt clara. He agafat algun esquema de mitologia grega d'aleshores per poder parlar de la concòrdia, la pau i la justícia i tenir els tres elements que deies tu encadellats un darrere l'altre i poder dir la necessitat de la concòrdia com a mare de la justícia i la pau. Bueno, una mica això. Però jo dic que estic treballant amb això i Ciceró jo penso que és molt complex. Pràcticament, m'he llegit pràcticament tot el que he trobat i és un senyor complexíssim, molt complex. Llavors que diuen, no, és que era republicà, és que era cesarià, és que era amic de Cèsar, és que era amic de Pompeu, és que era un tirà, un home del PP, un tio de dreta extrema i un autèntic oligarca. L'altre que no, que era un trepa, l'altre que no era un trepa, que era un tio sincer. Clar, té tants matisos que 25 minuts que tens de monòleg costa. Sí. Només dir-te que jo crec que hi ha diversos Cicerons, perquè una és la imatge pública que ell volia donar i l'altra és la imatge que nosaltres podem extreure de determinades cartes on es veu el personatge més familiar, més preocupat pels diners, més preocupat, en fi, per coses més banals, que no són contradictoris, perquè jo crec que tots nosaltres tenim diverses facetes segons el que nosaltres actuem, i que també ha tingut molt mala fama en aquest sentit, en part perquè el gran historiador alemany Mommsen li tenia molta mania i és una mania que hem anat heretant en tots els aspectes, però clar, jo no pateixo síndrome d'Estocolm encara, i jo l'he anat apreciant en determinades coses a mesura que l'he anat traduint, perquè també he vist les dificultats de viure en el moment i de prendre determinades decisions, sobretot estic parlant de temes polítics, quan tu tens una línia d'actuació o uns principis relativament clars i el món va per tota una altra banda. Llavors, clar, en aquestes circumstàncies o intentes adaptar-te o intentes, en fi, aïllar-te o fas alguna cosa. Ara nosaltres estem amb el Ciceró, diguéssim, d'aquest període de la Guerra Civil. Després, amb la Noemí, haurem de recuperar un Ciceró una mica anterior, perquè hem de fer els dels anys 50, que són uns anys molt turbulents, de terrorisme urbà a Roma, amb assassinats, en fi, on la vida política realment, en fi, es torna molt de vinagre. I ens tocarà doncs, fer una mica lidiar amb aquest Ciceró. L'últim discurs que aprofito que no està traduït encara, però que suposo que serà l'últim que traduirem, és el millor, segons Ciceró, és el discurs en defensa de Miló, la Promilone. Però hi ha trampa,
perquè quan Ciceró pronuncia aquest discurs, o la versió, millor dit, hi ha trampa, la versió que nosaltres tenim, publicada i editada posteriorment, no és la que va pronunciar. D'acord? Perquè quan va pronunciar en el judici tenia tanta por que no li sortia la veu i que va fer una de les seves pitjors actuacions en matèria d'advocat. I llavors, per intentar-se, naturalment condicionat, perquè el judici es feia en presència armada, pràcticament. Condicionat per això, va escriure un discurs a posteriori, magnífic, però, clar, completament diferent del que havia pronunciat. Tan bo que l'acusat Miló, que ja estava a l'exili, va dir que si hagués pronunciat allò, no estaria a l'exili. Per tant, sí que tens raó, és un personatge complex, en fi, però jo crec que com tots els humans, amb tots molts matisos que cal... A mi m'agrada molt situar-los en el moment, per això he fet una cosa una mica molt històrica, perquè capteu les dificultats del moment i d'inserir un personatge en un context polític que és diferent dels seus dies de glòria passats. I ell és conscient que els dies de glòria han passat. I ànims amb aquesta presentació que tens, fi. Gràcies, Xavier. Doncs si no hi ha cap altra qüestió, sembla que no. Doncs, si us sembla, anirem tancant. Moltes gràcies, Xavier, per aquesta ponència. Vaja, crec que ens ha ajudat molt a situar, ara ho comentava la gent amb les preguntes, però ajuda molt a situar el context històric previ als idus de març i sobretot aquesta figura que tu mateix deies, amb tots aquests matisos, que és Ciceró, i també entendre millor aquests discursos cesarians publicats fa poquet. I vaja, com deies, hi ha moltes altres obres de Ciceró publicades amb grans traduccions, també de la Núria Monconill, que també la tenim aquí. I res, els clàssics també ens ajuden a conèixer el passat per comprendre el present, que és aquest lema de Tarraco Viva. Així que estem molt contents des de la Casa dels Clàssics de poder formar part d'aquests espais per seguir divulgant la literatura, però també el pensament i aquest gegant clàssic. Gràcies a tots els assistents i gràcies Biblioteca Pública de Tarragona i Tarraco Viva Gràcies a vosaltres. Per acollir-nos. I gràcies a vosaltres per fer-ho tan planer, Per fer-ho tan planer, que trobo que això costa, no costa de trobar, de sentir-se segurs amb els clàssics i fer-ho possible. Enhorabona. Gràcies. Jo volia també felicitar el Xavier, però no sabia posar el micro. No, que ha estat molt interessant i només volia afegir una qüestió que totalment estic d'acord amb el Xavi quan diu que a mesura que et poses en l'obra de Ciceró empatitzes amb ell, no? A l'inici, a més, tothom comença amb les catilinàries, que m'atreviria a dir que és un Ciceró antipàtic, perquè és el Ciceró ofenós, massa segur d'ell mateix, que tot li ve de cara, i a mesura que vas avançant en l'obra veus l'home pobre que tot li va sortint malament, i contrasta una mica, de fet, amb la figura de Cèsar, que tu deies. En moltes campanyes senzillament va tenir un cop de sort perquè arrisca i les coses li surten bé. En canvi, Ciceró diries, és tot el contrari, totes les decisions que pren una darrere l'altra són desencertades, sempre aposta pel cavall perdedor. I clar, aquest fet, que si voleu és casual, perquè naturalment, vull dir, Ciceró això no ho volia, però és el que et fa veure aquesta figura, aquest polític, des d'una vessant més humana. Això també, clar, combinat amb el fet que amb les cartes es veu tots els dubtes que ell té, tota la part més íntima. Llavors, si només era contrastar amb aquest petit comentari i agrair-te aquesta presentació tan bonica, en el fons. Gràcies a tu. Ja saps que ens queda feina per fer, no? Sí, el temps és breu, però l'art és llarga. Exacte. Jo recordar-vos que qui no pugui desplaçar-se a Tarragona per veure les 220 activitats presencials i en línia que en fem, precisament, probablement, qui vulgui veure el monòleg del Carles el podrà recuperar, es penjarà posteriorment al web del festival. Ara no acabo d'estar segur, però crec que sí. I la resta d'activitats, si teniu curiositat i teniu ganes de seguir, hi haurà bastantes coses penjades al web.